Aquest diumenge IV3 vos presenta el combat del segle. A l'esquerra, en calçons negres, 1,88 m i 84 quilos de pes, Dudu Awate, el tigre d'Israel. A la dreta, en calçons vermells, 1,70 m i pots, i tants quilos de pes, Tomeu Maura, el canoner de Palma. Aquest diumenge, a les 11:25, el 4-4-2.